Bon dia a tothom. Avui farem la videoclasse sobre un dels fenòmens històrics més importants que hi ha hagut en tota la història de la humanitat i especialment en la història contemporània, que és la Revolució Industrial. I primerament parlo ràpidament de l'estructura dels continguts. Començarem, evidentment, parlant del que és el concepte de revolució industrial, d'on va sortir, on es va difondre. Parlarem de les 5 revolucions que va comportar la revolució industrial. Després parlarem de com la indústria es va anar mecanitzant amb la revolució industrial i, finalment, parlarem tant de les conseqüències econòmiques com de les conseqüències socials de la revolució industrial. Però molt bé. Evidentment, per començar amb aquest tema, hem de parlar del concepte dels orígens i de la difusió de la revolució industrial. Concepte. A veure, aquí diu que la revolució industrial és un canvi fonamental en la producció de béns. La revolució industrial és el moment de la història de l'home en què, a poc i paulatinament, l'home deixa de produir les coses a mà, per el que es diu el famós sistema artesanal, i les passa a produir a través de les indústries, de les fàbriques. És el pas d'un sistema artesanal a un sistema industrial. I aquest canvi és un dels canvis més importants de la història de la humanitat, perquè canviarà la vida de les persones, canviarà el funcionament de la societat, canviarà l'economia, canviarà tot. Per això, repeteixo, és considerada la revolució industrial entre les 3 o les 4 més importants que hi ha hagut a la història de la humanitat, juntament amb la revolució neolítica de la prehistòria i, si m'apuren vostès, també amb la revolució de la informàtica que va haver als anys 90, entre els anys 80 i 90 del segle XX. Molt bé. Què passa amb la revolució industrial? Que la producció de béns, podem parlar d'objectes de ferro, d'armes, de roba, de mobles, es multipliquen. És a dir, la producció es fa de forma molt més ràpida i amb molta més quantitat. Aquesta és la gran característica de la revolució industrial, com augmenta la producció espectacularment. La revolució industrial va aparèixer per primera vegada a Anglaterra. Anglaterra, el Regne Unit, o Gran Bretanya, com ho vulgueu dir, és el lloc d'on va sorgir la revolució industrial. I això va fer a la segona meitat del segle XVIII. És a dir, a partir del 1750 és quan es dona el procés aquest de canvi d'un sistema artesanal a un sistema industrial. I això passa a Anglaterra, que podem dir que en aquells temps era el país més avançat del món. I després es difondrà a altres països d'Europa. Però Anglaterra és els orígens de la revolució industrial, la segona meitat del segle XVIII, repeteixo, a partir del 1750. I llavors, una vegada apareix a Anglaterra, ja al segle següent, al segle XIX, es difondrà per altres països d'Europa. És a dir, el que està passant a Anglaterra de transformar i de passar del sistema artesanal al sistema industrial, a partir del segle XIX passarà a altres llocs d'Europa que estan a prop d'Anglaterra, de l'Europa occidental i d'Europa central. Començarà per França, Bèlgica, Alemanya, Països Baixos. Molt bé. Aquí tenim un quadre que ens explica una miqueta les transformacions que hi va haver de les formes dels sistemes de producció, abans i després de la revolució. Aquí veieu que diu abans i després. En els mitjans de producció, la forma de produir abans de la revolució industrial era el sistema que es diu artesanal, és a dir, feien les coses a mà. Amb la revolució industrial després apareix la forma de fer-les a màquina, el qual multiplica el rendiment de la producció, moltíssim. Del sistema artesanal al sistema industrial. També hi ha un canvi, com veieu vosaltres, en el centre de producció. Si abans els centres de producció eren més aviat petits i es feien tallers on treballaven 4 o 5 persones i la producció era lenta, ara passem a un altre centre de producció diferent que es diuen fàbriques, on hi ha gran concentració de maquinària i gran concentració de treballadors. I la producció, repeteixo, és molt més ràpida i eficient. I finalment hi ha un canvi en la pròpia persona o les persones que treballen dins del sistema productiu. Perquè abans de la revolució industrial, bàsicament, es deien artesans. I amb la revolució industrial es deien obrers.
Els artesans feien les coses més a poc. El sistema artesanal hem dit que era bastant més lent. Però, com a mínim, tenien l'avantatge o la virtut de que ells podien fabricar la peça des del començament fins al final. És a dir, fiquem un ferrer que fabrica una espasa o fiquem un artesà que fabrica un gerro. És a dir, la mateixa persona porta l'objecte des del començament fins al final, el qual pot ser una petita satisfacció individual. Això ja no passa en la revolució industrial. En la revolució industrial els obrers només participen d'una part del procés productiu. El típic exemple del que només fica un tornillo en un cotxe i passa tot el dia ficant el tornillo en el cotxe, o la persona que fica un envàs, fica un producte que s'acaba de fabricar dintre d'un plàstic. I aquesta és tota la seva acció en tot el procés productiu. Aquest és un canvi important d'artesà a obrer. L'obrer és més eficient, però, evidentment, la satisfacció individual del treball és molt més mitjana. Vinga, seguim. Aquests són els canvis productius. Espero que us quedi clar aquest esquema de l'artesanal a l'industrial, dels tallers a les fàbriques, de l'artesà a l'obrer. Molt bé. Llavors, abans de continuar amb el tema de la revolució industrial, parlarem mínimament d'alguns conceptes que jo penso que són bàsics i que vosaltres segurament els enteneu, però que va haver de repetir una miqueta per després familiaritzar-nos amb ell i no tenir dificultats a l'hora d'entendre's. A més, aquests conceptes també ens poden ajudar després per aspectes d'estudiar geografia. Indústria. Què és indústria? La indústria s'ha d'entendre no com un lloc. No és un lloc, la indústria. És el procés. És un procés de transformació que consisteix en una matèria primera. Imagineu una matèria primera, pot ser el ferro, el cotó, la llana, el blat, transformar-lo a través d'una fàbrica en un producte. És a dir, el cotó, que és una matèria primera que obtenim de la natura, el procés industrial seria passar-lo a una fàbrica i que surti transformat en una peça de roba. Això és la indústria, és un procés de transformació d'una matèria primera que entra a la fàbrica i surt transformada en un producte. El ferro passa per una fàbrica i surt transformat en làmines de ferro. La fusta d'un arbre és la matèria primera, entra a la fàbrica i surt transformada en una taula. I el procés industrial s'encarrega d'això, de transformar matèries primeres en productes. Hi ha diferents sectors industrials. El tèxtil, que és el sector de la roba, l'automobilística, que és la que fabrica cotxes, la farmacèutica, etc. Seguim. Fàbrica. Si la indústria és el procés, la fàbrica és el lloc. La fàbrica és el lloc o l'establiment on hi ha treballadors i màquines, com el que teniu en aquesta fotografia, on es produeix el procediment industrial de transformar. Però la fàbrica es refereix més enllà. I els factors o mitjans de producció són el que necessitem per dur a terme la indústria. Què necessitem? Necessitem, com diuen aquí, són tres. El terra, i el terra no només és la superfície per sobre de la qual ficarem la fàbrica. El terra és totes les matèries primeres que necessita una fàbrica. Perquè les fàbriques necessiten matèries primeres, necessiten coses de la natura, coses de la terra. Necessiten cotó, necessiten ferro, necessiten fusta, el que se us ocorreixi. L'altre factor, a més de la terra, és el treball, perquè és necessari el treball de les persones perquè es pugui dur a terme la indústria, cada vegada menys, perquè cada vegada està més mecanitzada la indústria, però continua sent necessari. I, finalment, el capital. El capital es refereix a tots els diners i les inversions que ha de fer l'empresari perquè funciona la fàbrica. És a dir, necessites l'establiment, necessites les màquines, necessites diners, etc. I un altre concepte previ que el que volia parlarem una miqueta també en detall, són els modes de producció. És a dir, al llarg de la història, la humanitat ha organitzat l'economia de formes diferents. S'ha organitzat de formes diferents. Hi ha diferents modes de producció al llarg de la història. Aquí, per exemple, surten els exemples de l'esclavisme, el feudalisme, el capitalisme i el comunisme. Són 4 modes de producció diferents que hi ha hagut al llarg de la història. Uns han estat en uns moments de la història i altres han estat en altres. Parlant de modes de producció, aquí us en fico alguns exemples. El mode de producció esclavista, que és un mode de producció que avui en dia, afortunadament, no existeix, consisteix en que les persones que treballen, els treballs, sobretot les feines més dures, són els esclaus. Els esclaus són gent que no rep res a canvi més que l'alimentació necessària per al seu sustent. Els esclaus són persones que no són lliures, que són propietat d'un amo que els fa treballar en les coses que ell considera convenient. L'esclavisme ha existit com un sistema productiu, especialment a l'edat antiga, en temps dels romans, en temps dels grecs, hi havia esclaus.
i l'economia funcionava bàsicament amb esclaus. Quan arriba l'edat mitja, desapareix el sistema esclavista paulatinament i apareix un sistema de producció diferent que es diu el feudalisme. És el propi de l'edat mitja. En el feudalisme, les persones que treballen no es diuen esclaus, es diuen serfs, que en castellà seria siervos. Llavors, aquestes persones ja són una miqueta més lliures que els esclaus, però encara tenen una restricció important de llibertat de la seva vida. Per exemple, estan obligats els pagesos a treballar tota la seva vida la mateixa terra i no poden abandonar-la. I si abandonen la terra, poden venir conseqüències molt greus per a ells. És a dir, de fet, els senyors feudals comptaven no els treballadors que tenien, comptaven les terres que tenien. I les terres, dintre de les terres, anaven aparellades determinades persones que estaven obligades a treballar, que eren els seus. Per tant, és un sistema encara bastant dur de treball i amb poca llibertat. I l'altre sistema de productiu, que és el capitalisme, que és el que tenim ara. Ara no hi ha ni serfs ni esclaus, se suposa que no n'hi ha, podem discutir, si voleu, de si avui en dia encara hi ha serfs i esclaus. El capitalisme funciona amb obrers, que són persones que treballen en empreses. El capitalisme funciona amb activitats productives que són empreses. Una empresa de fabricar automòbils, una empresa de fabricar sabates, una empresa de vendre hamburgueses, etc. I els propietaris d'aquestes empreses es diuen empresaris i les persones que treballen en aquestes empreses són els obrers o treballadors, que és un sistema diferent al feudalisme i a l'esclavisme. Això perquè sapigueu el que són modes de producció i ja deixant la part aquesta que hem dit de conceptes previs. I aquí tenim un mapa, en ficarem dos, perquè vegueu per parlar d'un aspecte que ens han referit abans, que és la difusió de la revolució industrial. És a dir, en quins llocs es va difondre la revolució industrial. Recordeu, i mireu aquest mapa, que primer la revolució industrial va aparèixer a Gran Bretanya, a Regne Unit, i si voleu dir Anglaterra, diu Anglaterra, especialment en aquests temps. Llavors, veieu aquestes fletxes vermelles? Aquestes fletxes vermelles indiquen els llocs on es va difondre després d'Anglaterra. I aquests llocs que estan coloritzats de color taronja inclouen sobretot França, Alemanya, que està per unificar-se, Bèlgica i els Països Baixos. Veieu que la zona mediterrània, com diu aquí, quasi no es va industrialitzar. És una zona que va progressar molt lentament i no es va industrialitzar, és a dir, no va sofrir la transformació important que van tenir aquests països. Per tant, va quedar endarrerida. El Mediterrani, que durant segles havia estat el centre del món, a partir sobretot de la revolució industrial, quedarà endarrerit. I a partir de llavors serà sempre Europa del Nord, el món nòrdic, el que anirà més avançat que l'Europa del Sud. Llavors, sí que hi ha alguns petits llocs, petites zones d'Europa que s'industrialitzen, del sud d'Europa. Una, evidentment, és la zona de Barcelona, de Catalunya. També hi ha el País Basc, i a Itàlia, el que es diu la zona del Piemont i especialment la zona de Lombardia, que és on hi ha Milà. Però la zona del Mediterrani pràcticament no s'industrialitzarà. I ja ben entrat el segle XIX, que recordeu que primer, al segle XVIII només està a Anglaterra i a partir del segle XIX passa a la resta d'Europa o a alguns llocs d'Europa, ja ben entrat al segle XIX, per primera vegada la revolució industrial sortirà d'Europa i anirà a dos països que no són europeus, que són els que tenim aquí, Estats Units i Japó. Estats Units i Japó seran els primers països que no són europeus que s'industrialitzaran, és a dir, que començaran a tenir fàbriques i a canviar els seus sistemes productius. Si vosaltres us hi fixeu avui en dia, són dos països molt desenvolupats. Per tant, els primers països que es van industrialitzar són països que avui en dia estan molt desenvolupats. Molt bé, seguim. Aquest és un altre mapa, és el mateix mapa de difusió. Si us he ficat aquest segon mapa és perquè aquí surten les fronteres reals que en aquells temps hi havia. Estem parlant de ben entrat al segle XIX, perquè si vosaltres veieu, Alemanya ja existeix com a país, a Itàlia també. I aquests països van començar a existir a partir del 1870. Per tant, abans no existien com a tals. I veieu que aquestes zones, la zona més verda, més forta, és el Regne Unit, que és la primera que es va industrialitzar, i després ja de verd més clar, a la zona d'Alemanya, Bèlgica, Holanda, la conca del Ruhr, tota Bèlgica, molt industrialitzades, França, nord de França, Àustria-Hongria, que encara que existeix com a imperi, i veieu que a Espanya la zona que s'industrialitza és Catalunya, especialment l'àrea metropolitana de Barcelona, i les dues zones i les dues regions d'Itàlia.
Bé, doncs això sobre el procés de difusió de la revolució industrial. A veure, la forma d'explicar la revolució industrial és a través d'una sèrie de revolucions que estan dintre de la revolució industrial. I hi ha gent que en diu 4 de revolucions, però jo he preferit incloure-ne una cinquena, que és la revolució del comerç, per parlar de com va actuar la revolució industrial. És a dir, la revolució industrial, en el fons, dintre de la revolució industrial se'n donen 5 de diferents. La primera és l'agrícola, després ve la demogràfica, després ve la tecnològica, després ve la del transports i després ve la del comerç. A veure, no és que una vagi després de l'altra, però estan interrelacionades. Elles depenen, les revolucions, cada una d'elles depèn de les altres. Interactuen entre elles, estan interconnectades. Però sí que són 5 àmbits diferents que ens permetran entendre i explicar millor la revolució industrial per àmbits separats, per revolucions separades. I llavors hem d'explicar una per una aquestes revolucions. Tradicionalment, jo n'he explicat 4. Repeteixo, la del comerç l'he afegit aquí, perquè considero que també és important parlar del que va passar en el món del comerç. Comencem per la primera de totes, que és la revolució agrícola. A veure, probablement el primer canvi important que va haver per portar la revolució industrial va ser que el món agrícola, és a dir, el món dels cultius de blat, el món on treballen els pagesos, però també el món de la ramaderia, sofreix uns canvis molt importants que fan que la producció d'aliments es multipliqui. És a dir, els pagesos multipliquen els rendiments de les seves terres. És a dir, obtenen més fruits del seu treball. Si una terra donava una tonelada de blat, ara en dona 3. És a dir, se multiplica la producció d'aliments. I això també passa en la ramaderia. Llavors, quines són les raons que expliquen aquests canvis? Què va fer que augmentés tant la productivitat agrícola? Hi ha moltes explicacions. Ara anem una per una. Una de les explicacions que explica aquest augment de la productivitat al món agrícola és que l'ús generalitzat, és a dir, en la majoria de pagesos, dels adobs. Recordeu que els adobs són els fertilitzants, és a dir, matèria orgànica o artificial que es fica damunt del terra perquè aquest terra sigui més fèrtil i més productiu. L'adob orgànic és el fem, adobs artificials són els nitrats, són les potasses, són productes químics que es fiquen sobre el terra i el terra rendeix més. És a dir, el terra on tu plantes el blat et sortirà més blat, et sortiran més espigues, et sortirà més gra. Només utilitzant els adobs. I també es comença a utilitzar ja contra les plagues d'animals els insecticides. Els insecticides que fan? Maten els insectes que s'alimenten dels cultius i això fa que hi hagi més collita per als humans. Aquesta és una de les causes que explica la millora en els rendiments agrícoles, però n'hi ha més. El sistema de rotació quadriennal, el conegut sistema Norfolk. Hi ha altres sistemes de rotació de cultius. A veure, diu que suprimeix el guaret. El guaret o barbeig, en castellà, el guaret és un sistema que consisteix en que cada una sèrie passada d'anys que es treballa a la terra deixa un any la terra descansant. Perquè s'havia descobert que si tu la terra l'anaves treballant contínuament, any rere any, cada vegada, cada any que anava passant, era menys productiva. I al final, què s'havia de fer? Es parava un any, es deixava descansar la terra, perquè s'ha de dir així, es deixava descansar, i l'any següent, després d'un any de guaret, la terra tornava a ser molt productiva. Llavors, clar, això del guaret què significa? Significa que has d'estar un any sense tocar la terra, sense produir. Evidentment, els pagesos què feien? Dividien, si tenien 5 o 6 parcel·les, una parcel·la la deixaven en guaret i les altres 4 treballant. I cada any sempre tenien una parcel·la en guaret i les altres els rendien. Es anaven alternant. Llavors, a Anglaterra es va descobrir un sistema que, si tu anaves rotant els cultius, la terra no es cansava. És a dir, clar, si tu vas cultivant sempre el mateix cultiu, per exemple, el blat, any rere any, hi ha un moment que el terra és menys productiu i l'has de deixar descansar. Però es va descobrir que si tu un any plantes un producte, a l'any plantes un altre diferent i a l'any plantes un altre, és a dir, vas rotant els cultius, el terra
continua sent productiu. És a dir, no has de deixar descansar el terra, l'únic que has de fer és canviar el producte. Llavors, el sistema més conegut de rotació de cultius, que funcionava molt bé, és el sistema Norfolk. I es diu quadriennal perquè has de canviar a 4 productes, que són els naps, la civada, el farratge i el blat. L'any següent naps, civada, farratge i blat. I alternant aquests 4 cultius del sistema Norfolk, la terra no es cansava mai, no es produïa un cansament de la terra. Ja parlarem d'això dels farratges després, perquè també és un canvi important en la revolució industrial. Sistema de rotació quadriennal. Milloren les tècniques de reg i de drenatge. El reg és el portar aigua dels canals per regar les terres, els regadius, i drenatge és el sistema contrari, és el de treure aigua de les terres, perquè abans hi havia molta terra empantanada, és a dir, hi havia molta terra que no es podia cultivar perquè estava formada per pantans naturals, per zones inundades d'aigua. Llavors, a la revolució industrial es va drenar moltíssima aigua, és a dir, es va guanyar molts cultius drenant aigua de zones empantanades. És a dir, zones que abans eren empantanades i no es podia cultivar, es va treure aigua a través de sistemes de drenatge i es van dedicar a cultius. I això, evidentment, va augmentar la productivitat. Introducció de nous conreus. Recordeu que al segle XV i a partir del segle XVI es descobreix Amèrica, es colonitza Amèrica i venen nous productes d'Amèrica agrícoles, molt importants. 3 d'especials, que són la patata, el tomàquet i el blat de moro. Aquests conreus que van ser portats d'Amèrica, a partir del segle XVIII, comencen a generalitzar-se el seu cultiu. Perquè als països europeus els va costar molt d'entendre com cultivar aquests productes. Va ser un procés lent. De fet, a la patata, els primers conreadors de patata pensaven que la part alimentícia de la patata eren les fulles i no el tubercle. I fins i tot, com que les fulles són verinoses, van crear problemes de salut a les persones. Però a poc, aquests cultius d'Amèrica es van familiaritzant els camperols europeus i són productes amb un gran valor nutritiu. Hi ha països sencers com Irlanda que depenien que el cultiu de la patata va fer augmentar espectacularment la seva població, perquè eren països molt humits on altres tipus de cultius no funcionaven i allí la patata els va anar molt bé. El blat de moro, un cultiu fonamental, que és com l'arròs, un cereal, com el pa, per tant, un cereal amb important poder calòric, amb hidrats de carboni, i el tomàquet. Enriqueixen la dieta i, a més, són productes de semiregadiu. No necessiten tant reg com altres hortalisses. Això és un altre factor que va fer millorar la productivitat agrícola. Llavors, evidentment, la mecanització del camp. És a dir, les eines agrícoles rudimentàries que ja feia anys, segles, que funcionaven igual, com l'arada tirada per cavalls, a poc es van mecanitzant i sent més productives. Apareix la sembradora mecànica, la segadora mecànica i la batedora mecànica. Avui en dia, evidentment, el camp està totalment mecanitzat. Hi ha tractors, hi ha cosechadores, etc. En aquells temps, la mecanització és lleu, però ja comença a ser, ajuda bastant a la mà d'obra humana a millorar millor i cada vegada fa que siguin menys necessaris els cavalls o els bous. Aquesta és una altra cosa. S'incrementa el bestiar amb el cultiu dels farratges. A veure, farratges, 2 exemples de farratges són l'aufals i el mill. Els farratges què són? Farratges són cultius que els fem els humans per alimentar el bestiar, és a dir, per alimentar el vacú, per alimentar les vaques, per alimentar les ovelles, per alimentar els porcs, etc. Llavors, el cultiu de farratges va ser fonamental per millorar el rendiment agrícola. I algú se preguntarà, quin sentit té això de que alimenti més el bestiar, quines millores comporta això a l'agricultura dels humans, si el que fem és cultivar per el bestiar. A veure, abans que apareguessin el cultiu de les farratgeres, l'única forma d'alimentar el bestiar era en grans extensions de terreny, que eren zones de pastura. De fet, durant l'edat mitja i l'edat moderna, la majoria del terreny que utilitzava l'home per alimentar eren zones de pastura. Hi havia molts conflictes amb els pagesos, perquè els pagesos també volien cultivar per alimentar-se ells. Però els ramaders
acaparaven grans extensions de pastura perquè les seves vaques o les seves ovelles o qui fos poguessin alimentar-se. Llavors, a l'aparèixer els farratges, ja no és necessari agafar grans extensions de praderies per alimentar les vaques, perquè l'aliment ja el trec de petits cultius. Llavors, aquestes grans extensions de pastures ja les poden utilitzar els pagesos per cultivar. Per tant, el cultiu de farratgeres va fer que la ramaderia no tingués que anar a pasturar, la poguessis tancar en llocs, estabular, que es diu, és a dir, estabular ver estables, i tinguessis grans àrees lliures disponibles per al cultiu agrícola. Llavors, això també a més fa multiplicar el bestiar i la carn, com diu aquí, deixa de ser un menjar exclusiu de rics i passa a ser un menjar que se difon a una part important de la població. Molt bé. Això és sobre els farratges i l'estabulació. Molt bé, aquí la font d'on han tret els Sapiens, perquè una part molt important de la informació que us he ficat en aquesta diapositiva és sobre aquí. Aquesta és la primera revolució, és a dir, s'augmenta la producció d'aliments. Què passa si augmentem la producció d'aliments? Doncs augmenta la població humana. La segona revolució de la revolució industrial és la revolució demogràfica. A la segona meitat del segle XVIII, és a dir, amb la revolució industrial primer a Anglaterra, es produeix una important explosió demogràfica, és a dir, augmenta moltíssim la població al món. Per què es produeix aquesta explosió demogràfica? Perquè la gent ja no mor tan aviat, és a dir, disminueix la taxa de mortalitat. La gent, els habitants d'Europa, comencen a viure més anys. La seva esperança de vida passa dels 35 als 50, per ficar un exemple. Mentre que la taxa de natalitat, és a dir, els fills que té una dona, continuen sent molts. Perquè en aquells temps se tenien molts fills, se tenien màxim número de fills possible. Però ara tens molts fills, però ja no, uns quants continuen morint-se, però una part important sobreviu i viu bastant temps. En part perquè hi ha més aliments. Llavors, si vosaltres veieu aquest gràfic que teniu aquí, aquesta línia vermella, i aquí l'eix horitzontal representa la història de la humanitat. Veieu vosaltres aquesta línia vermella que representa la població humana? No arriba mai als 1.000 milions, sinó que creix lentament durant centenars durant molts segles. I aquí, de sobte, veieu que aquesta corba puja espectacularment fins a arribar als 6.000 milions d'habitants l'any 2000. El moment en què aquesta curva de població humana puja espectacularment és a partir de la revolució industrial. La revolució industrial, a partir de la revolució industrial es produeix un augment espectacular de la població. Per què? Perquè hi ha més aliments, es produeix molt més i això permet mantenir molta més gent. I perquè la gent viu més temps. I viu més temps perquè baixa la taxa de mortalitat. I per què baixa la taxa de mortalitat? Causes de la baixa de la taxa de mortalitat perquè la gent viu més temps, les que teniu aquí. Nous hàbits d'higiene, la gent es neteja més. De fet, durant els segles anteriors, fins i tot hi havia la creença que una capa de brutícia podia protegir les persones de determinats efectes nocius. Aquesta idea desapareix, la idea que s'ha de netejar i s'ha de tenir els carrers nets, etc., es difon bastant, i aquests nous hàbits d'higiene, evidentment, fan que millori la salut i l'esperança de vida de la població. El clavegueram. Es comença a extendre el clavegueram a les ciutats i als pobles, especialment a les ciutats. El clavegueram què és? El clavegueram no és res més que fer una red de canals soterranis per on passin les aigües residuals. Les ciutats comencen a tenir totes aquesta red subterrània per on passen les aigües residuals, perquè abans les aigües residuals passaven pels carrers i això, evidentment, afavoria moltíssim les infeccions i les malalties. El carbó mineral es comença a utilitzar per escalfar les llars i això fa que les llars siguin més seques, no siguin tan humides. Es comencen a controlar les epidèmies. Científicament ja se sap que les malalties són per transmissions de virus, que els virus són animals o petits microorganismes que van de persona a persona. Al saber-se això, ja es poden adoptar millors mesures per evitar el contagi de malalties. Comencen a aplicar-se mesures que ja en són familiars ara a nosaltres, com confinament, com confinaments perimetrals. Es
comencen a fer aquest tipus de mesures i això fa que les malalties no s'extenguin tant com es feien abans. A l'edat mitja, de fet, a l'edat mitja pensaven que les malalties venien de l'aire, o d'un càstig de Déu. Per tant, no s'adoptaven aquestes mesures tant com a partir de quan es descobreix realment quin és l'origen de les malalties. I, de fet, probablement el factor més important que va ajudar a mantenir l'esperança de vida de les persones va ser el descobriment de les vacunes. El primer que va utilitzar les vacunes va ser Jenner, pràcticament entrant al segle XIX. I a poc es van anar descobrint vacunes per combatre determinades malalties, especialment la verola. La verola avui en dia es considera erradicada, però va ser una malaltia que va matar milions de persones. I fins que no es va descobrir la vacuna i es va vacunar la població, no es va poder vèncer aquesta malaltia. Això passa amb altres com la peste, com la ràbia, la tuberculosi, que es van descobrint les vacunes contra aquest tipus de malalties. Recordeu que una vacuna no és res més que informació debilitada del virus perquè el nostre cos, especialment els nostres glòbuls blancs, coneguin quin és aquest virus i quan aquest virus vingui puguin enfrontar-se i vèncer-lo. Que això no és res més que les batalles que es donen quan hi ha una infecció vírica. Molt bé. Llavors, tenim que es produeix una revolució demogràfica, que hi ha més gent, especialment als llocs on hi ha revolució industrial, els llocs on no n'hi ha, Àfrica, Àsia, Llatinoamèrica, continuen funcionant en un sistema antic de poc creixement demogràfic. Però aquí, a Anglaterra i a Europa s'ha donat ja un procés industrial i hi ha una revolució demogràfica, augmenta la població. Llavors, conseqüències. Què diu aquí? Increment de la demanda de productes. Clar, si som més gent, volem més coses, volem més aliments, volem més roba. Això afavoreix la industrialització. Les indústries han de produir més. Segon, font inesgotable de mà d'obra. Què vol dir això? Vol dir que als empresaris no els hi faltava gent per treballar a les seves fàbriques. Contínuament venien gent demanant treball, perquè hi havia moltíssima gent. Llavors, mà d'obra, que tinc molta gent que em treballa, tinc mà d'obra barata, no tinc que tenir escrúpols cap a la gent, perquè si faig fora amb aquest, me vindrà l'altre. Aquesta és una de les característiques pròpies dels inicis de la revolució industrial, moltíssima gent. Procés d'urbanització accelerat i caòtic, diu aquí. Què vol dir això? Vol dir que molta gent del camp va anar a treballar a les ciutats, perquè eren les ciutats on hi havia les fàbriques. Això es diu l'exode rural. Al produir-se, anar a viure molta gent a la ciutat no va poder absorbir adequadament tota la gent que venia de fora. Aquesta gent se concentrava en suburbis, feien cases de qualsevol manera, i això és el que es diu un procés, una urbanització caòtica, amb moltíssima gent pobra, moltes xaboles, moltes zones sense clavegueram, sense la higiene correcta, etc. Procés d'urbanització accelerat i caòtic. I, evidentment, com que hi havia molta gent a Europa, què van fer? Doncs emigrar a altres territoris. Es produeix un fort corrent migratori, la segona meitat del segle XVIII i al segle XIX, de molts europeus que van a viure a altres llocs, especialment al continent d'Amèrica. Els anglosaxons, que parlen anglès, se'n anaven, sobretot, als Estats Units d'Amèrica, que ja existien com a país, o al Canadà. I els d'Europa del Sud, espanyols, portuguesos i italians, s'anaven sobretot a Llatinoamèrica. Es produeix un èxode massiu de molts europeus que van a Amèrica. Però també, com diu aquí, anaven a altres llocs del món, Austràlia o Sud-àfrica, que especialment Austràlia, no tant Sud-àfrica, però Austràlia avui en dia és un país bàsicament de gent blanca, de gent europea, que són fills dels immigrants. Però els que originàriament vivien a Austràlia, recordeu que eren aborigen i eren de raça negra. Molt bé. Doncs hem parlat de la segona revolució, que és la demogràfica. Anem a la tercera revolució. Aquesta és una revolució clau, que és la revolució tecnològica. Probablement sigui el factor clau i definitiu que va propulsar la revolució industrial i del nivell nom de revolució industrial. Què va passar? A la revolució industrial es van descobrir noves tecnologies, noves formes de produir. I aquí és on va aparèixer la maquinària, que va permetre que els processos productius fossin molt ràpids. És a dir, és imprescindible que hi hagi invents, que hi hagi gent que inventi
noves tecnologies perquè es pugui produir el canvi, el pas de les coses que es fan a mà a màquines. I el gran invent de la revolució industrial és la màquina de vapor. La màquina de vapor és l'invent fonamental, el descobriment que va fer i va permetre la revolució industrial. I la màquina de vapor la va descobrir, evidentment, un anglès, perquè ja vam dir que la revolució industrial va començar a Anglaterra, que es deia James Watt, el 1769. De fet, aquest anglès el que va fer va ser examinar i fixar-se en una altra màquina que havia creat un tal Newcomen, que consistia, era una màquina que ja funcionava en vapor i que servia per drenar aigua de les mines. I al Watt se li va ocórrer perfeccionar aquesta màquina que havia fet el Newcomen i, com la teniu aquí esbossada, aplicar aquesta màquina de vapor per fer moure, primer, la maquinària de les indústries i després veurem també per fer moure els transports. La màquina de vapor és l'invent més important de la revolució industrial. La màquina de vapor, que aquí teniu un esbós de com funciona, necessitava com a combustible el carbó. És a dir, de fet, l'objectiu de la màquina de vapor és produir vapor. I aquesta força de vapor que veieu que va aquí acaba fent moure aquest pistó d'aquí. És a dir, cremem carbó per obtenir vapor d'aigua i aquest vapor d'aigua ben canalitzat fa moure un pistó i la força d'aquest pistó serà la que fa moure les màquines i farà moure els trens. Per això és la màquina de vapor. Per primera vegada amb la màquina de vapor, com veurem a la revolució dels transports, per primera vegada en la història de la humanitat apareix el motor i els transports ja no van propulsats per força animal. Per tant, la màquina de vapor, el gran descobriment de la revolució industrial, la va descobrir James Watt, necessita com a combustible carbó mineral, i la màquina de vapor amb el temps serà aplicada en primer lloc a la indústria i en segon lloc als transports. Llavors, parlant de transports, hem d'anar a la quarta de les revolucions de la revolució industrial, que és la revolució dels transports. A veure, evidentment era necessari. Ara produïm molt més, però ara que les fàbriques produeixin molt no és necessari. Necessites transportar els productes als centres de consum, és a dir, des de les fàbriques als centres de consum, distribuir. I per això necessites millorar els transports. Llavors, per exemple, a Gran Bretanya s'utilitzaven molt canals interiors i més que anar per carretera, per camins, es transportava per barques a través dels... perquè Gran Bretanya i algunes zones d'Alemanya i França estan molt canalitzades. I al començament ja existia el ferrocarril abans que aparegués el tren. Existien línies de ferro, vies de ferro, on hi havia vagonetes, però en lloc de ser tirades per locomotores, eren tirades per cavalls o altres bèsties. És a dir, el ferrocarril va aparèixer en primer lloc a les mines amb vies de ferro que eren tirades vagonetes per animals, per portar el carbó o per portar els minerals que fossin. Per tant, ja existien els ferrocarrils sense existir els trens. Llavors, un tal Stephenson, teniu a sota més o menys l'esbós del que ell va descobrir, se li va ocórrer la idea de que aquestes vagonetes que hi havia a les mines, tirant de les vies de ferro, fossin tirades en lloc de per un cavall o per un ruc o per bous, per una màquina de vapor. Perquè la màquina de vapor, amb la força que fa, pot moure una biela i pot moure les rodes. I és aquí on apareix un altre descobriment important a la revolució industrial, que és la locomotora. La locomotora què és? És una màquina de vapor incorporada al ferrocarril. I del descobriment de la locomotora sortirà amb el temps el tren, les vies de tren. Molt bé. Els primers trens diu que eren de càrrega, és a dir, primer, què feien? Quina era la funció de les locomotores? Transportar minerals dins de les mines. Però a poc va començar a ocórrer la idea de que aquests trens que servien per les mines també podien servir per portar materials d'una ciutat a una altra. I després, finalment, se'ls va ocórrer la idea no només de transportar productes d'un lloc a l'altre, sinó transportar persones, que és quan apareix les primeres línies de passatgers. La primera línia de passatgers de la història
va ser a Anglaterra, de Manchester a Liverpool. I, de fet, recordeu que a Catalunya va ser de Barcelona a Mataró, i un any després va ser de Madrid al Alcalá de Henares. És curiós perquè al començament les primeres línies de ferrocarril de passatgers hi havia, abans que s'apliquessin, hi havia una discussió pseudocientífica en la que pensaven que potser les persones no podrien anar a velocitats de 70 o 80 km per hora. Recordeu que abans del ferrocarril la màxima velocitat que podia anar un home era un cavall. El tren augmentava les velocitats, hi havia una discussió i la gent no estava segura de si les persones podien suportar aquestes velocitats, evidentment. Sí que s'ha donat aquest cas de que sí que es pot passar això. I no només velocitats de tanta, sinó de 200 i 300 km per hora, com estem avui en dia. Perquè veieu vosaltres les inquietuds que hi havia en el moment que es va començar a plantejar la possibilitat d'anar persones amb tren. Evidentment, les locomotores, com teniu aquí sota, necessitaven persones que anessin tirant carbó per anar accionant la màquina de vapor que tirava de la locomotora. Per tant, la màquina de vapor necessita operaris que estiguin tirant contínuament carbó a la caldera per anar produint vapor d'aigua. I el segon invent de transports important, perquè encara no existeix ni el cotxe, no existeix encara l'avió, només existeix el tir, que és amb cavalls, existeix ja el tren, que és la locomotora, i el segon mitjà motoritzat que apareix és el vaixell de vapor. És a dir, el vapor es va incorporar als vaixells. Però els primers vaixells que funcionaven a vapor, com el que teniu aquí dalt al dibuix, funcionaven amb rodes de pales. I això no es feia molt estables. Sí que se podien fer travessies transatlàntiques de 15 dies. Quan dic travessies transatlàntiques, parlo que es podien anar d'Europa a Amèrica en 15 dies. Però no eren molt segures. Un descobriment molt important va ser la idea de substituir aquestes rodes de pales per una hèlix que hi hauria a darrere d'un motor, que hi hauria darrere del vaixell, que és un sistema que ha triomfat moltíssim durant tot el segle XX i avui en dia. És a dir, al començament el vaixell de vapor funcionava amb pales i a partir de final del segle XIX es decideix substituir les pales per una hèlix. I més tard els vaixells deixaran de funcionar amb carbó i amb la força del vapor i passaran sent substituïts pel dièsel i per la gasolina. Si no recordo malament, el Titanic, que és a començaments del segle XX, encara funcionava amb vapor. Les persones que heu vist la pel·lícula Titanic, em sembla que surt gent tirant carbó a les calderes perquè el vaixell pugui anar. Em sembla, ara no ho tinc clar, però jo diria que el Titanic, que és del 1900, de la segona dècada del 1900, del segle XX, crec que encara funcionava amb vapor. Això ho deixem en l'aire. Seguim. Queda una revolució, hem parlat. Revolució agrícola, revolució demogràfica, revolució tecnològica, revolució en els transports. Ja tenim la locomotora i tenim el vaixell de vapor. Queda la revolució en el comerç. El comerç és l'intercanvi de béns. I també la distribució de béns. Portar els béns des de la fàbrica a les botigues. Tradicionalment, els comerciants, qui són? Els que ens venen els productes, els que s'encarreguen de distribuir els productes que s'han produït abans en una fàbrica. Llavors, què va fer que millorés molt el comerç? És a dir, que els productes circulessin molt ràpid d'un lloc a l'altre. Que poguessis comprar des de Rússia taronges d'Espanya, per dir un exemple. O que a Espanya poguessin comprar pells d'animals russos. Què va fer això? Els transports. Al millorar els transports, al haver trens, al haver-hi vaixells que van amb vapor, que van més ràpid, fa que els productes puguin circular més ràpid. El fet que també es produeixin més béns i també un altre aspecte important són les colònies. Les colònies es refereixen als territoris colonials. Anglaterra i França tenien territoris d'Àfrica i Àsia d'on traien matèries primeres, com cotó, com fusta, el que fos, petroli, carbó, que utilitzaven després per les seves fàbriques. És a dir, el fet de tenir territoris colonials també va millorar, va afavorir molt el comerç d'Europa. Llavors, va millorar tant el comerç interior com el comerç exterior. Hem de diferenciar. El comerç interior és el comerç que hi ha dintre d'un país. Dintre d'Espanya, dintre de Portugal, portar productes de Barcelona a Madrid, etc.
El comerç exterior és el comerç que hi ha entre països i funciona per importacions, que és el que tu compres de fora, i exportacions, el que tu vens a fora. Això determina la balança comercial. Doncs en la revolució industrial va millorar el comerç interior, però també el comerç exterior. I llavors, a mesura que aquest comerç augmentava espectacularment, van aparèixer dues posicions ideològiques relacionades en el món del comerç, de les quals se parla moltíssim, que són el lliurecambisme i el proteccionisme, que són contraposades, són antagòniques, són enemigues una de l'altra. La posició del lliurecambisme el que defensa és que no hi hagi barreres entre les aduanes dels països, que els productes circulin lliurement, que tu puguis portar taronges d'aquí a Rússia sense pagar cap tipus d'impost en cap aduana, perquè això afavorirà el comerç, afavorirà la circulació de productes a tot el món. Però després surt una posició contrària que es diu proteccionisme, que és una que és partidària de ficar impostos a les aduanes. Aquest tipus d'impostos generalment es diuen arancels. I per què hi ha gent que és partidari que hi hagi aduanes i impostos als productes que venen de fora? Doncs perquè creuen que és la millor manera d'afavorir la seva indústria. És a dir, si jo fico, per exemple, impostos als mòbils que em venen de Xina, i els mòbils de Xina, al tenir que entrar en impostos aquí, són més cars, doncs potser sortirà a compte tenir una fàbrica de mòbils d'aquí, perquè com que els mòbils que venen de Xina són cars, si la fàbrica de mòbils d'aquí podrà vendre més barats. Això és la postura que defensa el proteccionisme. A veure, amb la globalització, el proteccionisme ha estat molt debilitat i avui en dia les mercaderies circulen lliurement pràcticament d'un país a l'altre. Tot i així, el proteccionisme està tornant a revifar una miqueta. Si veieu vosaltres que els Estats Units li ficaran aranzels a Xina, que Xina li ficarà aranzels als Estats Units, que els Estats Units ens fica aranzels a nosaltres, que ens ha ficat aranzels, per exemple, en l'oli d'oliva, etcètera. És a dir, encara continuen donant casos en els que es fiquen aranzels a la venguda de productes estrangers. Molt bé. Doncs les dues doctrines del comerç que són contràries al lliurecambisme i al proteccionisme. Per exemple, els empresaris catalans eren proteccionistes, perquè el que volien era, per afavorir i vendre dintre d'Espanya, la seva producció fabril, el que no volien és que vinguessin productes de fora. Per tant, el proteccionisme, l'empresariat català al segle XIX era especial, i al segle XX era especialment proteccionista. El procés de mecanització en la indústria, el sector tèxtil. Deixem les 5 revolucions, ja hem parlat d'ells, i ara anem a parlar una miqueteta només de com el sector tèxtil es van incorporar les màquines. Perquè el sector tèxtil, a la primera revolució industrial, o la revolució industrial que nosaltres estem parlant, va ser el primer tipus de sector que es va industrialitzar. Es va industrialitzar abans que qualsevol altre tipus de sector productiu. Els primers que van ficar màquines són els que feien peces de roba, el sector tèxtil. Llavors, el que diu aquí, el tèxtil va ser el primer sector productiu que es va industrialitzar. Llavors, quines són les matèries primes del sector tèxtil? És a dir, quines coses de la natura utilitzem nosaltres per fer roba? Bàsicament, abans de les fibres sintètiques, hi havia 3. El cotó, que ve de flocs que es cultiven a zones càlides, com la Índia, el sud dels Estats Units. I, a més, hi havia la llana, que evidentment ve de les ovelles, i el lli, que és una planta. Llavors, a partir de la primera revolució industrial, el cotó passa a ser la matèria primera preferida dels industrials, més que la llana i més que el lli. I es comencen a fer moltes peces de roba més en cotó que no en llana i en lli. Llavors, clar, el cotó, si vosaltres sabeu què és un cotó és un floc, és una planta, és com un copo de neu, un floc de neu. Llavors, el cotó primer l'has de transformar en fil. I després de transformar-lo en fil, l'has de creuar els fils entre ells fent una xarxa per acabar fent la peça de roba. És a dir, d'una sèrie de flocs acabes fent un teixit de roba. Aquest és el procés industrial per transformar els flocs de cotó en peces de roba. Llavors, són 2 procediments diferents. El de filar, que és el de transformar el floc en fils, que això és un tipus de màquina,
i el de teixir, que és el d'unir els fils que has fet amb les filadores. Llavors, a la revolució industrial, aquí tenim màquines filadores i màquines teixidores. La primera màquina que es va fer era teixidora, que és la llançadora volant. Si vosaltres veieu, es va fer el 1733, és a dir, la de teixir. Llavors, què va passar quan se va descobrir Kay va descobrir la primera màquina per teixir, que es deia llançadora volant? Que faltava fil. Per què faltava fil? Perquè la màquina anava molt ràpid i feia molts fils i es creuava. Però el procés de fer fil del cotó encara era manual. Llavors, automàticament es va descobrir la llançadora volant, es va buscar, intentar trobar una màquina que produís fil a nivell industrial, que primer va ser la spinning jenny, després va ser la waterframe i finalment el Crompton va barrejar la spinning jenny amb la waterframe i va produir la molded jenny. Llavors, és a dir, es va produir. Llavors ja es van aparèixer les màquines que feien fil ràpid. Però llavors se va invertir el procés. Què vol dir? Que es feia molt fil i es teixia lentament, perquè la molded jenny anava molt més ràpid que la llançadora volant. Llavors és quan apareix el telemecànic de Cartwright. I el telemecànic què fa? Teixeix encara més ràpidament. Llavors ja tenim filadores que agafen el floc i transformen el fil molt ràpid, com les que teniu aquí a la foto de dalt, això són filadores, i tenim telers que també van molt ràpid, unint els fils que s'han fet abans amb les filadores. I tenim peces de roba. I aquest és el procés, una mica una explicació de com va funcionar el procés de mecanització a la indústria del sector tèxtil. Les filadores, les teixidores, tot això va passar a Anglaterra. I veiem que tot això va passar al segle XVIII. Molt bé. Doncs explicat ja està la mecanització del sector tèxtil. Aquí tenim un exemple perquè veieu com podia funcionar. Això està extret d'un llibre, em sembla, de quart d'ESO, d'un manual. No vull dir l'editorial perquè m'equivocaré i diré la que no ha de ser. Llavors, en aquest dibuix veiem, per un lloc, el carbó, que és la font de combustible de la màquina de vapor, aquí la caldera, aquí el vapor, que és canalitzat cap al pistó, i aquest pistó fa moure, veieu aquí, a través d'aquesta corretja, tota una arbre de transmissió on hi ha un munt, jo diria que en aquest cas són telers. Això és una fàbrica, són telers mecànics, que creuen el cotó, i aquest és el procés que ens explica com funcionava, des que es fica el carbó a la caldera fins que funcionen els telers mecànics. Molt bé, seguim. El procés de mecanització de la indústria, mineria i siderúrgia. A veure, una mica. Anem a seguir. Llavors, hem parlat que hem comentat que el primer sector que es va industrialitzar va ser el sector tèxtil. Però a la primera revolució industrial hi ha dos sectors industrials que també seran molt importants. Un és la mineria i l'altre la siderúrgia. La mineria, per què passa ser important? Si les màquines de vapor i les locomotores funcionen amb carbó, el carbó passa a ser un recurs energètic estratègic molt important. El carbó era un mineral fonamental per desenvolupar un país en la primera revolució industrial. Tan important era el carbó com al segle XX ha estat el petroli. Llavors, era el principal combustible, el carbó mineral, el que s'obtenia de les mineries, de les mines de carbó. Per tant, les mines de carbó eren un sector fonamental. Curiosament, els anglesos, que són els primers que es van industrialitzar, tenien a més l'avantatge que en el seu país hi ha molta mineria, hi ha molt carbó mineral. Recordeu que a Espanya i a Catalunya també hi ha carbó, que no és de tanta qualitat com l'anglès, però n'hi ha a Lleó, Astúries, n'hi ha a la conca de l'Alt Llobregat, però que també hi ha cert carbó. Recordeu que hi ha diferents tipus de carbó, hulla, lignit, antracit, etc. Molt bé. El sector de la mineria de carbó és un sector econòmic clau en la revolució industrial. I l'altre sector important, a més del tèxtil i de la mineria de carbó, és el que diem la siderúrgia. La siderúrgia és les fàbriques que s'encarreguen de fer el ferro i l'acer. Què passa? El ferro, hi ha cada vegada més demanda de ferro i d'acer. Per què? Perquè el ferrocarril, bàsicament, les línies fèrries estan fetes de ferro, les eines agrícoles són de ferro, les màquines són de ferro, llavors hi ha una nova demanda important de ferro
que a més es multiplicarà amb el que veurem després de la segona revolució industrial. Llavors, s'ha de fer més ferro. Llavors, les fàbriques de ferro, els forns, els alts forns, passen a tenir molta importància també en aquesta revolució industrial perquè hi ha molta demanda de ferro. I, per tant, és un altre sector, la siderúrgic, molt important. El carbó de coc és un carbó que té una cocció molt forta perquè recordeu que el ferro necessita temperatures elevadíssimes de 1.000 graus o més per fondre el mineral, i transformar-lo en líquid. Llavors, el gran poder del carbó calorífic, especialment del carbó de coc, que va ser descobrit per Darby, va afavorir la industrialització del ferro. Veiem ara que el carbó, a més de moure màquines de vapor, també s'utilitzava per la siderúrgia. I finalment, un altre descobriment important de la siderúrgia va ser la producció d'acer a nivell industrial. No de ferro, d'acer. Això amb el convertidor de Bessemer, que després seria aprofitat i transformat per la Siemens per produir acer a nivell industrial. L'acer és un metall més dúctil i no s'oxida, molt millor per l'elaboració de productes que el ferro. L'acer anirà substituint el ferro. La diferència entre l'acer i el ferro és que l'acer és una aleació de ferro i una miqueteta de carboni. Llavors, l'acer és una proporció molt concreta de carboni i fabricar acer exigeix unes proporcions determinades de carboni i un tipus de mineral específic de ferro que pugui permetre convertir i produir acer. I el convertidor de Bessemer va ser fonamental per a produir industrialment acer, perquè abans l'acer s'havia de fer de forma artesanal. Amb aquest convertidor, que després serà transformat pel Siemens en un convertidor molt més eficaç, se produirà acer de nivell industrial i millorarà el material de molts productes, que deixarà de ser ferro i passarà a ser acer. Molt bé. Ara hem d'anar a l'apartat de les conseqüències. Si recordeu, l'apartat de les conseqüències és la segona meitat del temari de revolució industrial. Hi ha les conseqüències econòmiques i les conseqüències socials. I comencem per les conseqüències econòmiques. I quan hem de parlar de les conseqüències econòmiques, hem de parlar del capitalisme i del liberalisme econòmic. Per un moment, si em permeteu, vaig a veure una mica. Molt bé. A veure, anem a parlar del capitalisme. Suposo que serà una paraula que a vosaltres us serà molt familiar. El capitalisme, tal com l'entenem avui en dia, apareix amb la primera revolució industrial. I veieu que aquí, quan parlem de capitalisme i liberalisme econòmic, he dividit el contingut de la diapositiva en ideòlegs i drets bàsics. El capitalisme i el liberalisme econòmic són molt similars. El liberalisme econòmic té uns principis i el capitalisme és el sistema. El liberalisme econòmic és com la ideologia, la forma de pensar com funciona l'economia. I el capitalisme és el sistema aplicat a les idees del liberalisme. No falta que ens liguem amb això. Llavors, amb la industrialització canvia el funcionament de l'economia. I l'economia podem dir que deixa de ser la que havia estat anteriorment, antic règim, feudalisme, sistema artesanal, i passa a ser un sistema capitalista de la nova era industrial. Llavors, els ideòlegs són persones, filòsofs, pensadors, que amb els seus pensaments defensaven el capitalisme. Consideraven que era un sistema bo per a la humanitat. Hi ha 3 ideòlegs molt coneguts del capitalisme que són Adam Smith, David Ricardo i John Stuart Mill. Especialment parlarem de l'escocès Adam Smith, que és el més conegut dels 3. L'Adam Smith era un liberalista declarat. El liberalisme econòmic vol dir, és com el deixa fer. Deia, l'economia, és a dir, l'economia què és? L'economia és produir béns, les fàbriques, els diners, la producció agrícola, és a dir, tots els béns i els serveis que es produeixen en un estat determinat formen l'economia. Llavors,
el senyor Adam Smith, que era liberalista, deia l'Estat, és a dir, el poder polític, el govern, no ha d'intervenir l'economia. És a dir, l'economia l'han de deixar que funcioni per si mateixa a través del sistema de mercat. L'Estat no ha de ficar diners, ni de treure, ni ha de ficar empreses a l'economia, no s'ha de ficar pel mig. S'ha d'abstenir, que l'economia funcioni com a un sector privat sense intervenir l'Estat. I què s'ha de fer l'Estat? L'Estat el que ha de fer és garantir que hi hagi ordre públic, és a dir, tenir la seva policia, tenir el seu exèrcit, garantir que es protegeixin els drets de les persones i les seves llibertats i fer les infraestructures, les carreteres, els ports, els aeroports, però a l'hora de funcionar l'economia, a l'hora de funcionar les empreses, a l'hora dels sectors agrícoles, etc., l'Estat no ha de fer res, no ha d'intervenir, si no seria negatiu. Aquesta és la idea fonamental del liberalisme econòmic. I així, aquesta és la idea fonamental de com funciona l'economia en el segle XIX. Perquè veurem després que al segle XX, pels motius que sigui, especialment a partir de la crisi del XXIX, la idea del liberalisme econòmic quedarà tocada. Tocada de muerte, però no morta. Perquè després, a l'entrar al segle XXI, tornarà a revifar bastant. Llavors, l'Adam Smith, com que defensava el liberalisme econòmic, ell deia que ell va parlar de la famosa metàfora en la seva obra, crec que és de l'esperit de les nacions o la riquesa de les nacions, ara no ho recordo molt bé, o en una obra similar, va defensar que les economies, si el capitalisme era positiu per a la societat. I ho va explicar amb la metàfora de la mà invisible. I l'home va dir que en el capitalisme els que guanyen són els rics. Però què fan els rics? Els rics, com que el que volen són, en el seu egoisme de guanyar diners, què fan? Per guanyar més diners, creen noves empreses. És a dir, què necessito jo per guanyar més diners? Fer empreses. I indirectament, encara que el seu objectiu sigui un objectiu egoista, al crear noves empreses estan afavorint a la societat. Perquè al crear noves empreses creen llocs de treball, produeixen més, etc. És a dir, l'Adam Smith deia que hi havia com una mena de mà invisible que feia que tots els nostres interessos egoistes, aquesta mà feia que acabessin sent positius per a la societat. Bé, això sobre les idees de l'Adam Smith. Anem a parlar del capitalisme. Trets bàsics. Idees bàsiques del sistema capitalista. Recordeu que nosaltres avui en dia, pràcticament tot el món és un món capitalista. Per tant, és el sistema econòmic amb el que estem vivint nosaltres avui en dia. I per tant, dels trets bàsics, molts dels que explicarem ara, han de resultar familiars. Primer tret bàsic del capitalisme. Funciona per propietat privada. Propietat privada, què és la propietat? La propietat privada vol dir que jo soc propietari d'un objecte, d'una casa, d'una empresa, i quan jo soc propietari excloeixo els altres que ho puguin ser. Només ho soc jo, només puc utilitzar allò o les persones que jo deixi utilitzar aquell objecte. Llavors, la propietat privada d'un bolígraf no és important, però quan comences a parlar d'objectes com cotxes, com cases i especialment empreses, és fonamental. Llavors, el capitalisme funciona per propietat privada dels mitjans de producció. Les fàbriques, les empreses són propietàries d'una persona o d'un grup de persones. Això, la propietat privada és la idea bàsica del capitalisme. I no penseu que és una cosa elemental que ha estat sempre a la societat. No ha estat sempre. Hi ha altres vegades que han funcionat d'una forma diferent. I una altra idea important del capitalisme és que l'objectiu és obtenir el màxim benefici de les empreses i del teu treball. És a dir, el capitalisme funciona amb el desig de les persones d'enriquir-los. I si el desig d'enriquir-se durant l'edat mitja, especialment en contextos religiosos, estava mal vist, era com un pecat, a partir de la il·lustració, és a dir, a partir del segle XVIII, el desig d'enriquir-se comença a estar ben vist. És com algo legítim que tu tens de voler-te enriquir. Llavors, aquesta és una de les bases del capitalisme, el desig d'enriquir-se, la possibilitat de prosperar econòmicament. Una altra idea fonamental del capitalisme és el mercat, la idea de mercat. Però no penseu només en un mercat de verdures, perquè avui la idea de mercat és diferent. Mercat és qualsevol lloc real o virtual on apareguin unes persones oferint una cosa i unes altres demandant aquesta cosa. És a dir, el mercat és el lloc on entren els oferents i els demandants es troben entre ells.
Ofereixo pomes, compro pomes. Ofereixo accions, compro accions. Ofereixo cotxes, això és el mercat. Llavors, el preu del producte que s'intercanvia al mercat ho determinen la intensitat de l'oferta i la demanda. És a dir, si un producte hi ha un moment que hi ha poca oferta i molta demanda, el preu puja. A l'inrevés, si hi ha un moment que el producte hi ha molta oferta, s'ofereix molt aquest producte, però hi ha poca gent que el vulgui, el preu baixa. Això és un mecanisme típic de mercat, de fixació del preu, sense intervenir a l'Estat. El mercat determina el preu mitjançant l'oferta i la demanda de productes. I la idea de mercat és una altra idea fonamental del capitalisme amb la propietat privada. Una altra idea del capitalisme, del liberalisme econòmic que ja hem comentat abans, és la que l'Estat no ha d'intervenir en l'economia. Però aquesta idea es modificarà al segle XX. I una altra idea fonamental del capitalisme és la lliure competència entre les empreses. És a dir, no és d'afavorir una empresa i perjudicar l'altra. Les empreses competeixen entre elles i guanya la que ho fa millor. La que fica millors preus, la que fa millors productes. Hem de deixar que competeixin lliurement entre elles i que guanyin les que ho facin millor. Molt bé, doncs aquestes són les idees bàsiques del capitalisme. Propietat privada, obtenció del màxim benefici, existència d'un mercat amb oferta i demanda i lliure competència d'empreses. Molt bé. Capitalisme, el sistema econòmic que tenim avui en dia. El capitalisme, continuem parlant d'ell, és un sistema cíclic. Cíclic què vol dir? Que té pujades i baixades. Veieu aquest gràfic d'aquí, a l'esquerra? Puja, baixa, fa com unes muntanyes. Això és un gràfic. El capitalisme sempre a la història té moments en què funciona molt bé i hi ha creixement econòmic. Quan hi ha creixement econòmic, les empreses produeixen més, la gent té més diners, quasi tothom treballa, hi ha prosperitat econòmica. Però de sobte el capitalisme també té moments en els quals hi ha crisis econòmiques, períodes de crisi o de depressió, en els quals es produeix menys, hi ha molta més gent a l'atur, hi ha gent que s'arruïna, etc. I aquesta dinàmica de créixer, baixo, pujo, baixo, és una mecànica inherent al capitalisme, és cíclic. Per exemple, períodes d'expansió al llarg de la història. Períodes d'expansió és el mateix que creixement. Per exemple, els anys 20 i els anys 50 del segle XX van ser períodes de creixement, o inicis del segle XXI, del 2000 al 2008 i la part final dels anys 90 van ser un període d'expansió i de creixement econòmic. Però exemples de períodes de crisi, hi ha hagut crisis importants al capitalisme. La crisi del petroli dels anys 70, la crisi del 29 que estudiarem, que va ser molt important també, probablement la més forta de les que hi ha hagut, la crisi del 2008. Alguns diuen que també amb això del coronavirus també hi ha una altra crisi. Per això són períodes d'expansió i períodes de crisi. I el capitalisme té dues parts. La que hem parlat ara, que és el capitalisme productiu. El capitalisme productiu és el que produeix béns i serveis. Produeix cotxes, produeix sabates, produeix roba, ven hamburgueses. Però és el capitalisme financer, perquè darrere de totes les empreses que produeixen hi ha un sector, un moviment de diners i de préstecs, etc. Això és el capitalisme financer. És un capitalisme que no és productiu. És un capitalisme que és intentar controlar els fluxos de diners i d'inversions que hi ha. Llavors, dins de l'aparició del capitalisme i l'aparició del capitalisme financer, hi ha una sèrie de sectors o llocs molt importants que passen a ser fonamentals. I un d'ells és la banca, els bancs. Els bancs ja existien des de l'edat mitja, però la seva activitat, i fins i tot va arribar a ser important perquè prestaven diners, però amb el capitalisme industrial passen a ser encara molt més importants. Per què? Perquè les empreses cada vegada són més grans. És a dir, les fàbriques són enormes. Els ferrocarrils requereixen unes inversions immenses. Això feia uns segles no se plantejava així. Com a molt, una gran inversió era construir un vaixell. Ara no. Ara s'han de fer línies de trens, s'han de fer trens, s'han de fer fàbriques enormes i això necessites molts diners i molta inversió. I els empresaris no tenen tants diners per ells mateixos. Llavors, què han de fer? Han d'anar al banc i demanar diners.
i els bancs van donant diners als empresaris. Els diners que obtenen de les persones que estalvien diners allí. Per tant, la banca passa a ser un sector molt estratègic i molt important a la revolució industrial. Una altra eina jurídica i mercantil molt important que apareix, ja existia abans, però torna a adquirir molta importància, les societats mercantils. Els empresaris poden ser el que es diuen persones físiques, que són tu, jo, qualsevol altra persona que tenim una empresa. Jo tinc un bar, per exemple, jo soc persona física, soc l'empresari del bar, és meu. Però s'ideen les societats. Les societats són diferents persones que s'ajunten entre elles i funden una persona diferent, que es diu persona jurídica, que serà la que s'encarregarà de gestionar l'empresa. Llavors, en lloc de les persones físiques apareixen el que es diuen persones jurídiques, que són les societats mercantils. Societats anònimes, etc. Llavors, les societats anònimes, les societats cooperatives, les limitades, passen a ser les que gestionen les empreses en lloc de les persones físiques. Llavors, quin avantatge té això? Que la societat no és una persona, sinó són diverses persones que han ficat una inversió allí. I a més, si hi ha problemes, el problema se l'emporta la societat, no les persones que estan a la societat. Per això ja són temes que no ens interessen. Per tant, importància de la banca. Apareixen les societats mercantils, especialment el que nosaltres diem la societat anònima. I un altre sector important amb la revolució industrial són les borses de valors. La més important de totes, que és la que hi ha als Estats Units, a Nova York, és la de Wall Street. Llavors, a les borses, què és el que es fa a les borses? A les borses és un mercat, però és un mercat de valors. Especialment és un mercat d'accions. A la borsa van a comprar i a vendre accions. Què són accions? Part de les societats. És a dir, les societats que hem dit que podien ser empresaris estan dividides en petites parts, en petits bossins. Cada bocí d'una societat mercantil es diu acció. I si tu vols comprar i vendre accions, has d'anar a la borsa, que és el mercat on es compren i venden accions. I com que les societats mercantils passen a ser molt importants, les borses, que és el lloc on es compren i venen accions, també passen a ser molt importants. Passen a ser un altre sector estratègic clau dins del capitalisme. Molt bé. Doncs ja tenim prou de capitalisme. Hem explicat els trets, hem explicat els ideals, hem explicat el capitalisme financer, deixem el capitalisme, tot i que parlarem contínuament al llarg de la resta de història contemporània. Sistemes alternatius al capitalisme. El comunisme. A veure, hi havia gent que pensava que el capitalisme no era tan fantàstic com pintaven o ens deien el David Ricardo, l'Adam Smith o el John Stuart Mill. Hi havia gent que era crítica i molt crítica amb el capitalisme. I aquesta gent, el qual destacarem com a ideòlegs, Karl Marx, considerava que s'havia de buscar un sistema diferent econòmic que fos més just. És a dir, i aquest és el comunisme, és una ideologia que busca, és el sistema alternatiu més important al capitalisme, que busca un sistema econòmic més just. Per què passava amb el capitalisme? Hi havia rics i hi havia obrers que eren molt pobres. Llavors, el comunisme proposa un sistema en què no hi hagi tanta diferència de riquesa entre uns i altres. Un sistema més just. Llavors, qui va inventar? Perquè el comunisme, així com el capitalisme és un sistema fet amb l'aparició de la revolució industrial, el comunisme és un sistema inventat, ideat per l'home. I els dos filòsofs més importants del comunisme, el més important és el Karl Marx, però també s'ha de ficar el seu col·laborador Friedrich Engels, que quan van escriure el manifest comunista és en aquest escrit on proposen el sistema del comunisme. És a dir, el comunisme apareix proposat per primera vegada en el famós manifest comunista que va ser redactat pel gran ideòleg del comunisme, que és Karl Marx, i el seu ajudant, que era Friedrich Engels. Llavors, el Marx, que és un filòsof molt important, de fet, el comunisme a vegades es diu marxisme, perquè s'identifica el sistema amb el seu creador. El Marx, una idea del Marx que avui en dia comparteix pràcticament tot el món, que és la seva idea, el més important, el sector més important del funcionament de la societat humana és l'economia. I el Marx diu que l'economia és la base de tot. L'economia, diu, determina com funcionen les persones, com s'organitza la societat i fins i tot la cultura i el pensament de les persones. És a dir, el sistema econòmic és la base de tot el més. Per tant, segons Marx, a partir de Marx, l'economia és el més important de tota la societat.
i ho determina tot. Per tant, l'economia és fonamental. I aquesta idea del Marx va ser fins i tot acceptada pels seus principals enemics, que eren els capitalistes. Llavors, el Marx diu que al llarg de tota la història sempre hi han estat lluitant dues classes. Per un lloc, sempre hi ha uns que són els que tenen el poder, que són els opressors. I sempre hi ha els oprimits, que són els pobres. I que en el capitalisme han aparegut com a classe opressora els burgesos, que són els empresaris, i com a classe oprimida els obrers o treballadors. El Marx deia que els empresaris s'apropiaven d'una part del treball dels treballadors que es deia plusvàlua. És a dir, que no els hi pagaven als treballadors tota la part que els hi corresponia de la seva feina, sinó que se'n quedaven ells una part. La plusvàlua és el que fa que els treballadors estiguin oprimits i els empresaris s'enriqueixin. Per tant, el Marx considera que s'ha de tallar aquesta situació d'explotació dels obrers. I per això proposa el comunisme. Llavors, el comunisme, que és una proposta, anem a veure quines són les característiques bàsiques que el diferencien del sistema capitalista. Propietat pública dels mitjans de producció. El contrari del capitalisme. És a dir, el capitalisme és propietat privada. Això és propietat pública. O propietat, si voleu dir, fins i tot col·lectiva. Què vol dir? Que al comunisme que proposa Marx, les empreses, les terres, les cases, no són propietat privada. És de tothom. És de l'Estat, diguem. És a dir, en el comunisme la gent treballa per fàbriques que no són de cap empresari, sinó que són propietat de l'Estat, del poder, de la col·lectivitat de les persones. Les cases on vius en un règim comunista, el teu pis, no és propietat teua, és de l'Estat que te dona un espai perquè tu vivís. És a dir, el comunisme i les màquines de les fàbriques, etc., no hi ha propietat privada, sobretot de les coses importants. A partir de coses menys importants, com cotxes, com fulls, com oficines, potser aquí sí que pot haver propietat privada. Però en les coses fonamentals de l'economia, en el comunisme, està tot col·lectivitzat. No hi ha propietat privada, no hi ha empresaris. Aquest és l'objectiu del comunisme, acabar amb les dues classes, amb classes socials, que només hi hagi una classe, que tothom sigui treballador. És a dir, en el comunisme tothom és treballador. El Marx els diria proletaris o proletariat. La paraula proletariat, que és una paraula que utilitza el Karl Marx, significa classe obrera o classe treballadora. Què més en el comunisme? Llavors, la idea del comunisme, el Marx va dir el següent. El món és capitalista. El poder, els partits que manen, els polítics, defensen els empresaris, que són capitalistes. Per tant, no s'aconseguirà mai un canvi pacífic d'un sistema capitalista a un sistema comunista. Què s'ha de fer? Una lluita obrera contínua i fins i tot la revolució. És a dir, Marx defensa que s'hagi de fer una revolució fins i tot violenta de la classe obrera contra els que considera opressors per acabar amb el capitalisme, entrar en el govern i ficar un nou govern que es digui la dictadura del proletariat. I en aquest nou govern comunista són els obrers els que manen. I en aquest nou govern comunista, en aquest nou estat comunista que defensa el Marx i l'Engels, i que hi haurà països que seran comunistes, el primer de tots, que serà Rússia, no poden haver diferents partits polítics. No pot haver el partit de dretes, el partit d'esquerres, el partit de centre, el partit liberal, no. En un estat comunista només hi ha un partit polític, que és el Partit Comunista. Partit polític únic. I el Partit Comunista sí que pot anar canviant i se'n fan eleccions dintre del Partit Comunista, però no fora. És a dir, els càrrecs del Partit Comunista sí que es fan eleccions per decidir jo vull que aquest sigui el president del Partit Comunista, vull que tal, però només és dintre del mateix partit. En el comunisme no s'accepten altres partits polítics. És a dir, de fet, una vegada ets un estat comunista, has de ser estat comunista. I això sí, pensant sempre, intentant pensar que amb això, al no haver-hi classes, l'economia econòmicament serà més just. No hi haurà tantes diferències de riquesa. La història ens explica altres coses. Això ho anirem descobrint al llarg del funcionament del segle XX, que li va passar al comunisme, etc. Un dels principals problemes del comunisme és que els incentius que té el capitalisme d'enriquir-te més, que fa que pensis i treballis més per obtenir, no els té el treballador del comunisme. El treballador del comunisme ja té un treball una miqueta per tota la seva vida i no té incentius per millorar la producció. Aquests seran els principals inconvenients per poder progressar dins del comunisme. Vinga, seguim. Bé,
Dos imatges. La que tenim a l'esquerra, el Marx, Karl Marx, el gran alemany, el gran ideòleg del comunisme. Un dels filòsofs més importants del segle XIX i de la història de la humanitat. Per tot el que va dir i pel que va pensar, algunes coses a favor, altres en contra. I el dibuix de la dreta també és el Marx i el seu company del cantó és l'Engels, és el moment que representen que va sortir el manifest comunista a imprimir-se. Vale? Molt bé, doncs tenim imatges. Hi ha un segon sistema econòmic alternatiu al capitalisme, que no és el comunisme, sinó que es diu anarquisme, que també va sorgir al segle XIX. Vale? Anem a parlar una miqueteta de l'anarquisme i d'aquest senyor que tenim a l'esquerra, que és el seu ideòleg principal. L'anarquisme és una idea molt similar al comunisme. De fet, comparteix una sèrie d'idees amb el comunisme. La propietat col·lectiva dels mitjans de producció, és a dir, l'anarquisme està contra la propietat privada del capitalisme. Vale? I també creu en la lluita obrera i que s'ha de fer una revolució dels obrers contra el poder per establir, en aquest cas, un model anarquista, no un model comunista. Quina diferència hi ha entre l'anarquisme i el comunisme? La principal diferència és que l'anarquisme no creu en l'Estat, no creu en el poder polític, no creu en l'autoritat, no vol cap poder, no vol exèrcits. Vale? Creu que la societat s'ha d'organitzar en cèl·lules individuals i organismes que tot ha de sortir des de la part més baixa de la societat i s'ha d'anar organitzant així, però sense fórmules de poder, sense cap tipus de poder, vale? Sense estats, sense partits polítics. Aquesta és la ideologia anarquista. S'ha aplicat alguna vegada l'anarquisme, històricament? Alguna vegada, però en casos molt excepcionals. Vale? Per l'anarquisme no hi ha partits polítics. No hi ha cap partit polític que sigui anarquista, perquè si tu acceptes formar un partit polític és que ja estàs lluitant pel poder. I l'anarquisme no vol poder. Com que no vull poder, no tinc partits polítics. No vull saber res de la política. L'anarquisme funciona per sindicats. Llavors, l'objectiu de l'anarquisme és fer una revolució anarquista i establir un model de societat en què no hi hagi un estat. Vale? No hi hagi jerarquies. Hi hagi un funcionament el més democràtic possible. L'èxit de l'anarquisme no se sap realment perquè no s'ha arribat mai a establir realment una societat anarquista. Vale? El principal ideòleg de l'anarquisme, la persona que més ha defensat l'anarquisme, és el senyor que en la fotografia tenim a l'esquerra, que és un rus que es diu Mikhail Bakunin. Vale? Partidari d'un tipus d'anarquisme, que em sembla que es diu anarcosindicalisme, vale? Que és que ja es reparteixen els mitjans de producció per igual, però els fruits del rendiment es reparteixen en proporció al rendiment de les persones. Mentre que un altre anarquista com Kropotkin és partidari de l'anarcocomunisme en el qual els rendiments es reparteixen per igual totes les persones. Vale? És igual, els dos són anarquistes, Bakunin o Kropotkin. El més important és Bakunin, és l'ideòleg que més hem de relacionar amb l'anarquisme. Molt bé, doncs hem parlat dels sistemes econòmics. Hem dit que hi ha, per un lloc, capitalisme, que és el sistema econòmic més important, i després n'hi ha dos alternatius al llarg de la Revolució Industrial que apareixen el comunisme i l'anarquisme que tindran certa importància al llarg de la història de la humanitat i que ja anirem parlant més tard. Vale? Seguim. Hi ha una altra forma de proposar models econòmics diferents, que es diu el socialisme utòpic. A veure, una cosa utòpica és un model ideal de viure les persones que sembla irrealitzable, perquè és molt idealista. L'utopisme ve hi ha un autor anglès del Renaixement que es diu Thomas More, que va fer una obra que es deia l'Utopia, que era una illa imaginària en la que ell descriu que vivien les persones un règim perfecte, de perfecció, en la que la gent estudiava, en la que la gent s'educava molt bé, la gent era molt respectuosa. És a dir, una utopia és una idea d'un futur en la que tot funciona d'una forma perfecta, una forma de viure perfecta. Llavors, el socialisme utòpic, què són? Una sèrie d'ideòlegs que buscaven una forma ideal de funcionar a la societat, que van haver durant el segle XIX. Perquè socialisme, què és? Socialisme no és res més que pensar que l'Estat ha de treballar pel bé de la societat. Llavors, el socialisme utòpic són una sèrie d'ideòlegs, filòsofs, que proposen formes de convivència pacífica, harmonia i igualtat entre les coses que ells escrivien. Obres importants de la història utòpiques n'hi ha hagut unes quantes. La República de Plató, aquest que hem comentat abans, l'Utopia de Tomàs Moro. I ara apareixen
en el segle XIX, noves formes de socialisme utòpic. Jo de socialisme utòpic vull parlar ràpidament de dos autors. Un és el Robert Owen, que és un gal·lès, un empresari que tenia empreses de tèxtils, que es va dedicar a construir habitatges i escoles pels treballadors que treballaven per ell. És una mena de filantropia cap a les persones. I, de fet, ell mateix va arribar a compartir parts, propietats de la seva empresa, accions amb els treballadors. Per això es diu el pare del cooperativisme. Recordeu que arrel del comunisme apareixeran unes societats diferents a les anònimes que es diuen cooperatives. En les cooperatives, la propietat de la societat generalment sol ser dels treballadors. Per tant, el model de cooperativa és un model entre el capitalisme i el comunisme. És capitalista perquè és una societat mercantil, però és comunista perquè els que són membres de la societat ja no són accionistes que van a buscar un munt de diners, sinó són treballadors. El Robert Owen és un dels socialistes utòpics importants. L'altre és el francès, Fourier. I aquest va descriure un lloc ideal, una sèrie de comunes on s'havien d'agrupar les persones per viure, que es deien falansteris. Els falansteris estaven formats, no sé si per unes 1.600 persones, en què hi havia uns treballant una cosa, els altres es dedicaven a una altra cosa. Era com una mena de comuna de persones que vivien allí, ideal, i que era autosuficient. Dintre les dues imatges que tenim, la de dalt és la de com era la proposta de fer els falansteris que es va proposar el Charles Fourier, que no van acabar funcionant. I a sota és New Harmony, que és una mena de zona agrícola, de projecte idealista del Robert Owen, de fer una comuna de treballadors en una fàbrica. Per això és el socialisme utòpic. El socialisme utòpic no va aconseguir posar en pràctica les seves propostes. Ho va intentar i va fracassar. Ara sí que passem la part aquesta de models alternatius del capitalisme, passem la part de les conseqüències econòmiques de la revolució industrial i anem a la part final, que són les conseqüències socials de la revolució industrial. I per parlar de les conseqüències socials se refereixen a la societat. Per parlar de les conseqüències socials hem de començar parlant de la burgesia. La burgesia és una classe social que ja venia d'abans, però que amb la revolució industrial va ser la més afavorida, la que es va enriquir, perquè els burgesos, que havien estat comerciants, van passar a ser també els propietaris de les fàbriques. I com que les fàbriques és el sector productiu per excel·lència de la revolució industrial, són els que es van enriquir. Els burgesos són els que són els futurs empresaris. La burgesia és la classe social que passarà a ser l'empresariat. Molt bé. Llavors, passa a ser l'elit dominant, és a dir, passen a ser els que tenen més riquesa i els que influeixen més en el poder. Quins havien estat fins llavors la principal elit? La noblesa. Què eren la noblesa? Els ducs, els comtes. I la riquesa de la noblesa venia pel fet de ser propietari de terres, per tenir terres agrícoles. I recordeu que la noblesa funcionava de forma hereditària, és a dir, el fill del duc passava a ser duc i tenia les mateixes terres que havia tingut el seu pare. En la burgesia, ja l'important no és tenir terres, l'important és tenir empreses, fàbriques. És a dir, la riquesa ja no està en les terres que tens, en tenir molta extensió agrícola. La riquesa està en les fàbriques. Hi ha un canvi de paradigma en l'enriquiment. Llavors, al canviar l'enriquiment, els nobles perden, no es fan tan rics i els que es fan rics són els burgesos. Alta burgesia. Alta burgesia són els burgesos més rics, els empresaris més rics. Aquí us fico noms de cognoms molt coneguts del món empresarial, persones que es van fer molt riques amb la revolució industrial. Els Rockefeller, amb el sector del petroli. El sector del petroli vindrà a la segona revolució industrial. Els Krupp, que són uns magnats alemanys, els Ritz, de cadenes d'hotels, Hertz, dels mitjans de comunicació dels diaris, Carnegie, en la siderúrgica, etc. I altres tipus de magnats o persones molt riques a partir de la revolució industrial. Després hi ha la classe mitja burgesa. És a dir, són els que no són tan rics ni són pobres, estan al mig, burgesos. Professions liberals. Professions liberals són aquelles persones que treballen, que no són empresàries, però que la seva professió és autònoma.
especialment en aquest temps, la professió liberal eren els metges, els advocats, és a dir, persones, periodistes, persones que la seva feina era independent, era intel·lectual i els permetia cert nivell, certa estabilitat econòmica. I els funcionaris, que són les persones que treballen per l'Estat. I dins de la petita burgesia, és a dir, els burgesos ja menys importants, menys enriquits, hi havia els que tenien unes petites botigues, els botiguers. Els botiguers, les persones que tenen botigues formen part de la burgesia, i fins i tot els artesans. Aquesta és una de les dues classes socials importants que va haver la Revolució Industrial. Anem a la segona. La classe obrera. Si la burgesia era una classe social que ja venia de l'antic règim, perquè l'antic règim, recordeu que ja hi havia comerciants, que eren els burgesos, sempre havien estat els més actius, els empresaris més arriscats, mentre que els nobles eren persones de l'edat mitja que tenien terres i es dedicaven només a viure en els seus castells i palaus. Molt bé. Però després apareix una segona classe, que són els que treballen pels burgesos, els que treballen a les fàbriques, la classe obrera. Aquesta classe no havia existit fins llavors. És una classe nova que apareix amb la Revolució Industrial. Què fan els obrers? Treballen a les fàbriques dels burgesos. Molts d'aquests obrers havien estat pagesos. Recordeu que abans de la Revolució Industrial quasi tothom treballava de pagès. Amb la Revolució Industrial, una part important de la població deixa de treballar de pagès i va a treballar a les fàbriques. Per què? Perquè, com que en el camp la producció ja s'ha multiplicat i el que fa un pagès, abans ho feien 10, sobren pagesos. I què fan els pagesos? Van a les ciutats, que és on hi ha les fàbriques, a treballar. Aquest és un fenomen que es diu l'èxode rural, que es produeix en totes les societats que s'industrialitzen. La gent deixa del poble i se'n va viure a la ciutat. Èxode rural, que es va donar molt en la Revolució Industrial. Llavors, els primers treballadors, els primers obrers que treballaven en fàbriques vivien en condicions molt penoses i molt lamentables. Era una veritable pesadilla. Treballaven de 10 a 16 hores diàries. Treballaven tots els dies de la setmana. El diumenge, com a molt, tenien un temps per anar a missa i després tornar a treballar. No hi havia vacances. Els salaris eren baixíssims, no donaven ni per menjar. De fet, no hi havia contractes de treball, és a dir, la gent anava, cada dia s'alçava aviat i anava a la fàbrica. Allí es feia una cua. Llavors hi havia un patró que deia, s'ha d'entrar la gent. I si hi ha sobrava gent, no es deixaven entrar amb alguns. I al dia següent, cada dia el mateix, a veure qui entra a treballar a la fàbrica i qui no treballa. Els que no treballen no guanyen cap tipus de diners, estan a la misèria. Per tant, era fonamental poder entrar a la fàbrica. En quin tipus de cases vivia aquesta gent? Que eren sobretot pagesos que havien anat a viure a la ciutat. Mireu-lo de baix, veritables xaboles. Aquesta fotografia de baix ens mostra el tipus de vivenda que tenien. Cases petites, en les cases petites vivien diverses famílies, recordeu que les famílies eren nombroses, perquè en aquells temps tenien un fill, ell tenia una inversió perquè en pocs anys ja d'estar treballant, totes humides, mal ventilades i sense clavegueres. Les dones també treballaven, però per sous més baixos, i també treballaven les dones embarassades, fins que el dia del part. Els nens no anaven a l'escola i a més també havien de treballar a partir dels 6 anys. Hi ha un escrit molt commovedor que ens explica nens de 6 anys que van a les fàbriques i que la primera joguina, el primer objecte amb el que es relacionen és la màquina de la indústria i treballen jornades interminables. Llavors, aquesta situació tan miserable que vivia la classe obrera contrasta molt amb la que hem vist abans de la burgesia enriquida. Hi ha una diferència molt greu que fa insostenible la convivència social. Això ha de petar d'alguna forma o altra, és el que va acabar passant. Per això van sorgir idees com la del Marx, com la de Bakunin, comunisme, anarquisme, per lluitar contra aquesta forma d'explotació social. Llavors, anem a parlar del moviment obrer. Què és el moviment obrer? El moviment obrer és la lluita dels treballadors per millorar aquelles horribles condicions de vida i de treball que tenien. Llavors, evidentment, això implicarà que els obrers s'acabaran enfrontant contra els empresaris, perquè els empresaris són els que tenen les fàbriques, els que volen guanyar diners, i els obrers són els que volen millorar la seva vida. Això és un conflicte, aquí algú dels dos ha de cedir. Molt bé. Llavors, el primer sistema, la primera forma de lluitar que van tenir els obrers seria l'udisme, i consistia en destruir les màquines i en cremar fàbriques.
El ludisme és el primer moviment obrer que hi va haver, que va durar fins a 1830. I què feien els obrers? La seva forma de lluitar era destruint màquines i cremant fàbriques, perquè consideraven que els estaven prenent la seva feina. És a dir, no lluitaven contra l'empresari, lluitaven contra la màquina, perquè la màquina era qui els estava prenent la feina. Es diu ludisme perquè la primera persona que se li... o no sé si va ser la primera persona, però la persona que va servir com a reflexe de la ideologia que van utilitzar va ser un teixidor anglès que es deia Ned Ludd, que es va dedicar a... En un acte de queixa contra el seu patró va cremar les màquines de la seva fàbrica. I arrel d'aquesta acció de Ned Ludd apareix el moviment que té el seu nom, que es diu ludisme, que consisteix precisament en això, en accions de sabotatge industrial. Els seguidors de ludisme deien ludites. Però, evidentment, aquest tipus d'accions no porten a la solució. Cremar fàbriques o destruir-les va contra el progrés inevitable. Llavors, és quan s'han de buscar formes alternatives de lluita obrera per millorar la situació i les condicions de treball dels obrers. Llavors és quan apareixen aquestes noves modalitats de lluita obrera, com són el mutualisme i el sindicalisme. De fet, primer, inevitable per dur a terme la lluita obrera és que els treballadors, que són molts d'ells analfabets i que tenen pocs coneixements, se'n donin compte de la seva situació i pensin que estan explotats pels empresaris, pels burgesos, que és injusta la situació en la que viuen i que han de lluitar per aconseguir canviar aquesta situació. El fet que els treballadors se'n donin compte de la seva situació és el que Marx li deia la consciència de classe. Llavors, un primer mecanisme que van fer els treballadors per canviar la situació va ser entre ells mateixos ajudar-se, que és el que es diu el mutualisme. El mutualisme no és res més que els treballadors que treballen deixen una part dels seus estalvis a una societat mútua per ajudar a aquells treballadors que no treballen, que estan a l'atur o estan de malaltia. Això són les societats de socors mútuos o mutualitats, que van sorgir en aquells temps, de forma espontània entre els treballadors, i que avui en dia encara hi són, perquè les mutualitats que existeixen avui en dia no són res més que una evolució molt canviada de les primeres mutualitats que van fer aquests obrers que necessitaven, perquè en aquells temps, quan un obrer no treballava, no tenia cap tipus d'ingrés, i si estava en malaltia no el pagaven la baixa. Llavors, els mateixos obrers van crear les mutualitats. Però probablement l'eina més important que van trobar els obrers va ser unir-se entre ells, crear una organització que es deia sindicat. I el sindicat els representava amb ells i era el que s'enfrontava i el que negociava amb l'empresari per millorar les seves condicions. És a dir, el sindicat és una organització que representa els treballadors per lluitar per millorar les seves condicions de vida. Que treballen menys hores, que tinguin un dia de vacances, un dia de lliure a la setmana, que tinguin unes vacances, que puguin ser atesos en cas d'atur, etc. Llavors, els sindicats seran, a partir d'ara, els que s'encarregaran de dur a terme aquesta lluita. Perquè els treballadors, clar, si els treballadors ho fan individualment, cada treballador té el seu interès. Cada treballador el que vol és millorar el seu. Llavors, així no se podia arreglar la situació. El millor és unir-se tots en el que es diuen els sindicats. Llavors, les associacions obreres al començament eren clandestines, estaven prohibides. Els primers sindicats estaven prohibits, no es podien juntar. Les lleis prohibien que els treballadors se poguessin unir entre ells. Per tant, els sindicats eren prohibits, eren il·legals. I totes les accions que feien els sindicats eren clandestines. A més, els primers sindicats que ens van fer només eren sindicats de ram, perquè de fet els sindicats eren una petita evolució del que abans havien estat els gremis d'artesans. Però els gremis d'artesans, que eren de l'edat mitja, ja no, cada vegada estan quedant més obsolets, ja no serveixen per resoldre les situacions. Llavors, dels gremis se passa al sindicat. Però els gremis funcionaven per ram. Què vol dir? Que hi havia el gremi de pastissers, que hi havia el gremi de ferrers, que hi havia el gremi de ceramistes, i cadascú feia la batalla pel seu compte. Llavors, els sindicats van començar a de mateixa forma. Hi havia un sindicat de filadors, hi havia un sindicat de teixidors, hi havia un sindicat dels treballadors de la siderúrgia, hi havia un sindicat de miners. Llavors, cada sindicat feia la batalla pel seu compte. Fins que a Anglaterra, que evidentment tot això, la idea dels sindicats i les mutualitats van sorgir per primer lloc a Anglaterra,
el 1834 es va crear la Great Trade Union i aquest era un sindicat que representava els treballadors de tots els rams professionals. I aquest serà un canvi molt important, perquè a partir d'ara els treballadors estan tots agrupats en una mateixa organització que defensa els seus interessos i això fa l'organització molt més forta. Recordeu que en anglès els sindicats es diuen unions, es diuen avui en dia encara, unions. Llavors, el moviment sindical va començar a Anglaterra, primer estaven sindicats de ram, fins a la Great Trade Union, que agrupa els sindicalistes de tots els rams d'Anglaterra. Això la farà més forta i serà molt fonamental en la consolidació dels sindicats en el món obrer. Seguim. Dos aspectes més de la lluita obrera. La vaga i el cartisme. Si el sindicat és l'organització dels treballadors per defensar els seus interessos, la vaga és la forma que tenen els treballadors de lluitar contra l'empresari. És a dir, tot i que durant el conflicte de classes socials, obrers i empresaris hi va haver molta violència per part dels dos bàndols, un dels sistemes que més van utilitzar els treballadors per enfrontar-se als empresaris era no treballant. La vaga és una acció conjunta dels treballadors en què decideixen no treballar a la fàbrica. I, evidentment, l'empresari es troba molt perjudicat perquè es veu que els treballadors no li estan treballant i no està obtenint cap tipus d'ingrés. I així, els treballadors és una forma de pressionar l'empresari per aconseguir els seus objectius. Què passava? Les vagues estaven prohibides, igual que els sindicats, i eren il·legals. I, de fet, hi havia treballadors que podien no secundar la vaga. No sé si us sona l'expressió esquirol. L'expressió esquirol, que està relacionat amb un poble de Barcelona, es refereix a aquelles persones que no secunden les vagues i continuen treballant per l'empresari. En aquells temps es podien donar aquest tipus d'accions. Llavors, els mateixos sindicats clandestinament pressionaven els treballadors que anaven a treballar per l'empresari perquè no ho fessin, amb mitjans legals o mitjans il·legals i violents. Llavors, la vaga, estem parlant de temps molt clandestins, accions molt violentes, vagues il·legals, ús de pistolerisme, etc. I a partir del segle XX les coses se van ficant al seu lloc i la vaga, igual que els sindicats, passaran a ser legals. La vaga acabarà sent un dret dels treballadors. Avui en dia és un dret reconegut de tots els treballadors, a l'article, si no recordo malament, a l'article 28 de la Constitució espanyola, en què reconeix que els treballadors poden exercir la vaga per reclamar millores en les seves condicions de treball. Però recordeu que al començament era il·legal. El cartisme és un altre moviment que sorgeix al segle XIX i es diu cartisme perquè surt d'un escrit que es va fer que es deia la Carta del Poble. Llavors, els treballadors que estan lluitant contra els empresaris, amb vagues, amb sindicats, perquè els hi paguen millor, se'n donen compte que el problema no és només contra els empresaris, sinó contra els polítics. Perquè els polítics són els que fan les lleis. I els polítics són els que fan les lleis que no es prohibeixen tenir sindicats, es prohibeixen les vagues. Llavors hi ha un moment que diuen no, la nostra lluita no només és contra l'empresari, sinó és contra els polítics. Llavors, el moviment obrer, amb el cartisme, extén cap a la lluita política. Què demanen en la Carta del Poble? Demanen sufragi universal. És a dir, el sufragi universal no és demanar que tothom pugui votar. Perquè en aquells temps encara estava prohibit que tothom pogués votar. Només votaven els propietaris de determinats béns. Llavors, els obrers no podien votar, no podien elegir els polítics i pressionar-los, perquè si tu no pots votar, tu no pots pressionar els polítics que facin el que tu vols, perquè tu no tens el teu dret de vot. Els polítics què feien? Només feien coses a favor de qui els podien votar amb ells. Llavors, el sufragi universal va ser una de les grans lluites del moviment cartista com després de les dones sufragistes. Però també era important demanar que el sufragi fos secret, el vot secret. Per què? Perquè si el vot era públic, els empresaris podien veure a qui votaven els treballadors i pressionar-los i dir-los, si tu me votes a tal, jo no te contractaré. Llavors, això, tipus de pressió, que també es va arribar a dir caciquisme, debilitava molt els treballadors. Llavors, els treballadors van dir, nosaltres el que volem és que el nostre vot no se sàpigui a qui vota, que no ho pugui saber ningú. El vot secret és una altra de les lluites dels obrers
per millorar les seves condicions de vida i per aconseguir més justícia. Vale? I llavors també hi havia una altra norma que feia que per ser membre del Parlament d'Anglaterra, de l'òrgan legislatiu, havies de ser propietari de béns. Per tant, qualsevol persona no ho podia ser. En el cartisme, en aquesta famosa Carta del Poble, també es va exigir que això no fos així, que per ser membre del Parlament no tinguessis que ser propietari. I més coses que es van exigir amb el cartisme. Vale? Llavors, ja acabem amb el temari, amb el moviment obrer, amb l'aspecte de l'internacionalisme. A veure, una cosa molt elemental era que el món estava dividit en països. Hi havia Gran Bretanya, hi havia França, hi havia Espanya, hi havia Alemanya, Àustria-Hongria, Rússia. Llavors els treballadors feien la lluita per cada país per separat. El Karl Marx se'n va donar compte, primer, que els donaria molta més força als treballadors unir-se tots els treballadors de tot el món. Creant una organització que representés a tots els treballadors de tot el món. Aquesta organització que es va crear es deia l'Associació Internacional dels Treballadors, l'AIT, però se la coneix més per la Primera Internacional. La Primera Internacional, com una organització que agrupava tots els treballadors del món, es va crear el 1864 a iniciativa de Marx, de Karl Marx. Llavors, com funcionava la Primera Internacional? Era un organisme, cada any feia reunions en diferents llocs del món i allí es prenien una sèrie de decisions per afavorir la lluita obrera. Què va passar? Que, tot i que la lluita internacional va ser important, i dintre de la Primera Internacional van haver discrepàncies. Hi havia dos grups diferents. Els marxistes, és a dir, els defensors de Marx i del comunisme, i els anarquistes, que eren l'altra ideologia que havíem vist. No es van ficar d'acord en el funcionament de la Primera Internacional i això va debilitar moltíssim aquest òrgan. És a dir, el fet que hi haguessin discrepàncies internes va fer que no funcionés més. I després hi ha una experiència fracassada del moviment obrer, que és la Comuna de París. La Comuna de París va ser un moment que França, després de part de la guerra contra Prússia, la guerra franco-prussiana, a França van fer fora el rei i durant un temps, el que es diu la Comuna, van intentar un model de gestió de França a través d'un molt similar al comunisme, socialista, que es deia la Comuna. Però la Comuna va durar molt poc temps i va fracassar. El fracàs de la Comuna de París, les divergències entre comunistes i anarquistes van fer que la Primera Internacional s'acabés dissolent el 1876. Però tot i així es va intentar fer una altra vegada l'organització internacional que es diu la Segona Internacional, quasi uns 20 anys més tard, 1889. Ara ja no hi és el Marx, no hi és el Bakunin, per tant, no hi ha tantes discrepàncies. De fet, la Segona Internacional només es va fer per socialistes i comunistes, no es va fer per anarquistes. I aquesta Segona Internacional, que va durar fins a la Primera Guerra Mundial, és coneguda per dues coses, perquè aquí es van adoptar dos símbols importants del món obrer, a la Segona Internacional. Un és l'himne del món obrer, que es diu la Segona Internacional. És un himne que fins i tot alguns estats comunistes han adoptat com el seu himne nacional, que alguna vegada l'haureu escoltat, o si no agafeu el YouTube, fiqueu Segona Internacional i escoltareu l'himne, que és l'himne dels obrers a nivell mundial, l'himne que simbolitza la lluita del món obrer. Però, a més, també a la Segona Internacional es va declarar com el dia festiu dels obrers l'1 de maig. I avui en dia continuem celebrant l'1 de maig com el dia del treball. Una decisió que es va prendre a la Segona Internacional. El temari està acabat. El temari de la Revolució Industrial està explicat i acabat. Alumnes d'accés a universitat, de batxillerat, els continguts, tots el que vulgueu, del que m'he explicat. Alumnes d'ESO i de GES, hi ha continguts que potser us sobren, que sapigueu això. Llavors, sempre, o no sempre, però sempre que fem videoclasses intentem parlar d'un apartat més tranquil i més serè, que és el d'intentar estudiar, no estudiar, la paraula no estudiar, sinó aprofundir una miqueteta en els continguts a través de coses més lúdiques, com són les obres de ficció. Hi ha pel·lícules de cinema, poques, relacionades amb la Revolució Industrial, que poden servir per mirar-les,
més que res per veure el context en el qual va passar. I si a més us entreteniu mirant la pel·lícula, doncs millor. Jo he ficat 2 pel·lícules de cinema relacionades amb la Revolució Industrial. Una es diu Dines. Jo aquesta pel·lícula no l'he vist, però es veu que és una pel·lícula europea que va estar nominada als Oscars com a millor pel·lícula de llengua no estrangera i contextualitza bastant com era la Revolució Industrial als seus inicis. I una altra pel·lícula basada en una novel·la d'Émile Zola, que és Germinal. Germinal, també aconsellable relacionada amb la Revolució Industrial. Això per la part del cinema. Per la part de la novel·la, 2 novel·les recomanables relacionades amb la Revolució Industrial són una, Los tiempos difíciles, de Charles Dickens. Charles Dickens, el famós autor anglès de Oliver Twist, de David Copperfield, doncs aquí en una obra Temps difícils, Los tiempos difíciles en castellà. I, evidentment, l'autor Émile Zola, l'autor de la novel·la Germinal, que després serviria per inspirar la pel·lícula de cinema Germinal. Émile Zola és un autor francès, un escriptor relacionat amb el realisme, i en aquesta novel·la ens explica clarament, focalitza bastant les 2 classes socials que hi havia en aquells temps. Per un lloc, la classe burgesa, ens explica com vivien, i per l'altre, la classe obrera. Una obra de lectura, per a aquells que els agrada llegir, és una obra escrita al segle XIX, però que té el seu interès avui en dia encara, per entendre molt bé com funcionava la Revolució Industrial. Doncs bé, després d'això, només queda que llegiu la declaració de l'autor i despedir-me. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que us hagi pogut servir tota aquesta videoclasse.